El Terrassa Futbol Club visita aquest diumenge el Palamós amb l'objectiu de retornar a les places de play-off d'ascens, d'on va sortir a la setena jornada del campionat. El triomf en l'últim sospir contra el Granollers ha donat una bona dosi d'energia als d'Agustín Vaques, que podrien atrapar el quart classificat, l'Escó, a només dos punts, si guanyen els empordanesos i si els de la Ribera d'Ebre perden amb el Sant Feliuenc. El vestuari agarenc confia en treure els tres punts en un escenari que s'adequa al seu estil de joc i davant d'un rival que no està passant pel seu millor moment de forma. Una victòria combinada con su, con la otra derrota puede ser que, no, que por fin estemos en playoff. Campo de Palamós, lo de siempre, cambio de superficie, un campo que también es un poquito grande, eso nos puede ir bien a nosotros. Además es un equipo que le gusta jugar. Yo creo que es un partido idóneo para que podamos sacar los tres puntos. Es un campo con una superficie distinta a la nuestra, donde nos tendremos que habituar lo más rápido posible y bueno, con espacios también amplios como tenemos en nuestro campo. Bueno, intentaremos realizar el juego que venimos realizando sobre todo en casa en los últimos partidos y bueno, conseguir los tres puntos que nos daríamos un golpe de efecto, yo creo que importante en la, ya no en la clasificación porque dependemos también de lo que hagan los demás equipos, pero sí a nivel de confianza, de moral. En el moment en què vam anar a Terrassa crec que està una mica millor que no pas ara, perquè ara portem dels últims 5 partits només n'hem guanyat un, hem empatat dos, però també n'hem perdut tres. Estem en una dinàmica una miqueta més irregular on ja no encaixem tants gols, però alhora ens costa fer gols, tot i que després generem moltes ocasions. Són partits molt intensos, són partits molt durs i són partits que els detalls marquen molt la diferència. Vaques no podrà comptar una jornada més amb Raillo, que no està recuperat del tot de les seves molèsties. Sí, entrarà a la convocatòria el darrer fitxatge, el porter Uri, que cobrirà la vacant que ha deixat Sergi Tienda. El partit contra el Palamós, que començarà a 1:45 del migdia, el dirigirà Víctor Manuel Sánchez Rico. Es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa i també per Canal Terrassa i pel Canal 159 de Movistar Plus dins la programació Futbol en Joc de la xarxa.